Les Balears continua sent una de les principals destinacions turístiques i és que aquest mes d'agost Mallorca disposa del 88% de la planta hotelera oberta. La zona de platja de Palma ha estat la més sol·licitada amb quasi un 90% d'ocupació. Se mos han disparat les reserves. Mos ha sorprès inclús, no mos esperàvem. Ens esperàvem tenir una miqueta menys i ara mateix estan disparades, sincerament. Pel que fa al mes de setembre, les reserves també s'han començat a activar. Molt poc a poc, però s'està ja movent el mes de setembre. Està molt bé, també. L'afluència turística s'ha notat per alguns comerciants que es mostren contents davant l'augment de les ventes. La verdad que muy bien, dentro de lo que cabe, está yendo muy bien la temporada. Y este mes de agosto están subiendo mucho las ventas. Está mejor, no está subido de un montón, pero hoy está casi dos semanas, el medio del mes está bien. D'altres coincideixen en que, tot i anar millor que l'any passat, les ventes se situen molt en fora de les xifres aconseguides el 2019. Muy flojo, muy flojo. Todo sigue igual. Ojalá que aumenta, pero todo sigue igual. No hay tanta gente como otros años. Está un poquito flojo, con respecto al año pasado está un poquito mejor, eso sí. Les Balears són el segon territori d'Espanya amb més reserves hoteleres i representa quasi un 16% de la quota del mercat.